Som a l'Espluga Melera, a la Roca de Canalda, municipi d'Odèn, al Solsonès. Una espluga és una cavitat a la roca. Diuen que aquí hi va viure una família oficialment durant molts i molts anys i que eren pobres com a rates. I per poder-se alimentar se n'anaven a les masies de baix. Què feien? Els robaven els trumfos, les patates. Aquí a la zona és habitual que els trumfos es guardessin en una mena de cases soterrades, envoltades totes de pedra i amb el sostre cobert de pedra i de terra. Per què? Doncs perquè així a l'hivern no es congelaven i a la primavera no es grillaven. Però aquesta gent no tenien gaires manies, es veu. Anaven, rebentaven la porta i s'emportaven tot el que podien i mira, ho deixaven allà, o grillant-se o glaçant-se. Què té a veure tot això amb nosaltres? Doncs que, si voleu saber més coses sobre Canalda, sobre els trumfos i el que passava aquí amb les dones de fum i aigua, haureu de veure el capítol que es titula precisament així, Canalda, dones de fum i aigua. I ho trobareu a Patrimoni de Llegenda.